10 minuts abans de les 2 del migdia, un cotxe de la Guàrdia Civil aparcat al carrer davant la caserna de Palma Nova explota. Després d'uns minuts de desconcert, es coneix que Diego Salvales Zaun i Carlos Sáenz de Tejada, de 27 i 28 anys respectivament, i que hi circulaven a dins el cotxe, morien a conseqüència dels efectes de l'explosió. Hacia el parking de Polideportivo Magaluf, todo el mundo, todos los coches, todos los agentes. Era la primera vegada que ETA matava a les Illes Balears i ho feia en plena temporada a una de les zones turístiques per excel·lència a Mallorca. Després de l'explosió es tancaren tots els accessos a Palma Nova i es va activar l'operació Gàbia per evitar que els terroristes poguessin fugir de l'illa a través dels ports i de l'aeroport. Un agent caní de la Guàrdia Civil va trobar una segona bomba afermada als baixos d'un altre cotxe i els artificiers de la Benemèrita la varen detonar de forma controlada. Aquest és el darrer atemptat mortal perpetrat per la banda terrorista a Espanya.